Indira, quan pensem en càries solem pensar en l'afectació que poden tenir en els menuts en edat escolar, però no pensem tant en els primers mesos de vida. Per què hauríem de tenir-ho més en compte? Sobretot perquè totes les conductes que es fan des dels primers mesos fins als 2 anys permaneixen per tota la vida. I és molt important que a casa es fiquin algunes normes d'alimentació que siguin les correctes. Nadons, llet materna o llet artificial, i a la sortida de la primera dent, neteja. Raspallar bé les dents amb una pasta florada i doncs això mantindrem salut oral. I l'alimentació, doncs, aliments saludables oferits per la família. Si pensem en aliments que puguin tenir una afectació en les càries, solem pensar en llaminadures, amb els dolços, com el top d'aliments d'aquest tipus. Fem bé o potser hauríem de tenir en compte alguns aliments que pensem que no estan tan malament i els deixem passar? Exacte. Aquest pensament està en la fruita, quan es tritura, es fan sucs de fruita natural, quan es afegeixen sucres com que la mel, que és bona, o la panela, que també, perquè sigués més beneficiós per la salut, i no és així, per les dents és superdolent. Qualsevol aliment processat, la fruita és més bona sencera o a trossos, però mai processada, i això, a vegades tenim aquest concepte també de la llet, no? Que la llet s'ha de pres cada dia, que els nens necessiten llet. Els làctics són beneficiosos, però sense sucres afegits. I el problema és que més d'una família afegeix una culleradeta o més d'aquest aliment de xocolata, que pot tenir efectes molt nocius per les dents i per la càries. I hem de ser radicals i dir, ei, tot allò que porti sucre, fora? O hem de trobar un equilibri? Com l'aconseguim? És que el problema és tenir la disposició de l'aliment que no és sa. Doncs si al nen l'inviten a una festa, si l'avi li dona una xutxa, que sigui, és una qüestió puntual, però a casa de cada dia i el que mira a casa amb els seus pares ha de ser alimentació natural, res d'una bosseta, res d'una capseta.